Us donem la benvinguda al tutorial que us mostrarà com fer busques combinades en la base de dades Vitra, com fer servir les paraules clau i els filtres de cerca, així com veure les citacions que ha rebut un treball acadèmic. Vitra permet combinar paraules en una sola finestra, sempre que siguen d'un mateix camp de busca. Buscarem de forma combinada una paraula clau i un tema. En el desplegable de paraules clau seleccionem audiovisual i es combina amb Almodóvar en el camp tema. N'apareixen els resultats. Ara farem una busca combinada amb diverses paraules clau i un altre camp. Busquem manuals de gramàtica contrastiva en català. Hem de triar manual i gramàtica en paraules clau. Per a seleccionar més d'una matèria, hem de mantenir premuda la tecla Control, com ens adverteix la nota que hi ha sota el menú Paraules clau. Després escriurem català en el camp Idioma i apareix un resultat. Una altra busca, per exemple, en paraules clau seleccionem audiovisual i doblatge i es combina amb Espanya en el camp tema. N'apareixen els resultats. A continuació, farem servir un desplegable per escollir el camp tipus i fer la busca d'articles en català sobre Shakespeare, que no tinguen res a veure amb l'obra Hamlet. Així hem d'anar en compte perquè el títol i l'autor es busquen en l'idioma original quan són temes i se n'obtenen els resultats. El camp Impacte recull les publicacions que citen un treball descrit inclòs en Vitra. Per a fer-lo servir com a filtre s'ha d'indicar el nombre mínim de citacions que ha rebut. Per exemple, els treballs citats una vegada s'hi mostren en el número 1, la lletra I i un guionet. A més, cada citació apareix identificada amb el nom de l'autor o autora que l'ha feta, l'any i el número citit. Si fem clic sobre el número, veurem la fitxa descriptiva completa de la publicació que cita el treball. El camp Cited indica el número d'identificació de la publicació com a font de cites i sempre acaba en cit. Així acaba el tutorial de la busca avançada en Vitra. Us animem a consultar altres tutorials fets per la biblioteca. Gràcies per la vostra atenció.